Ninsa és un pescador artesanal del port d'Andratx. Avui s'ha llevat d'hora, com cada dia, i s'ha trobat amb el mariner Babou Sené al vaixell de pesca. El vaixell ha estat sobrenomenat com a Bampa Fib, per representar l'ànima de lluita dels africans. Desde 12 años estoy en la mar. Mi padre, mis hermanos, todos trabajando y es costumbre que ve cada día y esto al final te llamas. Tengo poco experiencia aquí y lo de África, entonces intentamos juntar los dos a ver si sale para adelante, pero siempre hay que aprender, porque estamos aquí para aprender y luchar para ganar. Fa 2 anys que Ninsa pesca al litoral d'Andratx i a les aigües de la reserva marina de Sa Dragonera. A principis de setembre, la llampuga arriba a aigües Balears i així comença la temporada de l'art de la llampuguera. A la llampuga li agrada molt l'ombra. És per això que l'art de la llampuguera inclou capcers amb un element flotant que proporciona ombra. A sota s'hi refugien les llampugues, que són l'objectiu d'avui. Els capcers, que estan calats des del principi de la temporada, floten damunt la mà i estan fixats al fons mitjançant blocs de marès. Se situen a llocs prèviament autoritzats. Un cop es localitza el capcer, els pescadors fan servir una xarxa d'encerclament especial per a la llampuga. Damos 2 vueltas, hay gente que da 2, hay gente que da 1, hay gente que va directo. Depende de cada uno su manera de pescar. Calamos, después empezamos a tirar. Darle vuelta así, junta todo el pescado. Pero este tipo de pesca yo lo aprendí aquí. El pez que nos toca le tiramos otra vez al mar, porque si queremos tener bien hay que hacerlo bien. La llampuguera té un impacte molt baix però que normalment és molt selectiu. De fet, només afecta 3 o 4 espècies de peixos, que són llampugues, borderols, pàmpols i els surers. I en conseqüència, que a més, com que tot menys les llampugues es torna a tirar a la mà viu, l'efecte és mínim. Creo que la reserva marina es positivo, porque así al menos se cría los pescados y los pescados también se descansan. Y para mí es bueno. Yo lo veo bien aquí, lo que está más regulado, porque al menos tenemos un futuro día de mañana. A Mallorca, una trentena d'embarcacions es dediquen a la pesca de la llampuga cada any. La major part d'elles continuen pescant la llampuga fins a mitjans de novembre. Les quantitats màximes permeses a cada embarcació estan controlades, de manera que cada barca pot pescar un màxim de 150 quilograms per dia. Tot i que la normativa europea en permet la pesca fins a finals d'any, són poques les embarcacions que tanquen l'any amb la llampuga, ja que diversifiquen altres pesques. Ninsa i en Babou Sené també pesquen a tresmall, palangre i moruna. Malgrat que la llampuga és un peix molt apreciat a Mallorca, com tota la resta d'arts menors, la llampuguera fa front a diversos desafiaments. Per jo, el principal repte del sector pesquer, és una opinió molt personal, però és la pèrdua de clients i sobretot la pèrdua, per dir d'alguna manera, de la consciència col·lectiva de consumir el peix autòcton, el peix local. A finals de l'estiu, la llampuga torna als mercats de Mallorca. Darrere d'aquesta imatge hi ha hores i hores de preparació, de navegació i de feina. La pesca de la llampuga forma part de la tradició de l'illa, un patrimoni cultural que cal posar en valor.
pensamos el mar, ¿no? Pensamos hoy cómo salimos, pillamos jambugas.